Bon dia, bona tarda, bona nit, depenent de quan ens escolteu. I benvinguts a La Bona Vida. Avui som a un dels llocs en què moltes parelles experimenten algunes de les crisis més intenses que viuran. Avui ens trobem en un forat negre del qual saps com entres, però no com hi surts. Avui ens trobem al Gisc d'Igualada, una botiga de mobles que ho té tot tan bonic que ho agafaries tot i tu ho emportaries a casa. Però, evidentment, després no et quedaria igual. Però atenció, que no estem sols. Avui ens acompanyen dues noies que sí que aconsegueixen que tot això, que podem veure aquí, els hi quedi igual o millor a casa seva. Hola Laura, hola Marta. Hola, com esteu? què tal? Bé. Són les creadores de Sis Decor, un compte d'Instagram i TikTok de decoració on sumen 135.000 seguidors i reels que fins i tot han vist 2,4 milions de persones. 2,4, és una locura això. Jo ho he buscat i és com si tot Botswana, o sigui, com si tot el país de Botswana hagués vist el vostre reel. Flipa. Impressionant. Amb elles parlarem sobre com va sorgir aquesta idea, els demanarem algun tip per millorar la decoració de casa nostra, que ens fa falta, i sabrem com gestionen l'èxit de les xarxes socials i, sobretot, quin és el secret per tenir tants seguidors i likes. En definitiva, escolteu-nos i coneixereu a persones que no sé si us podran canviar la vida, però potser sí, una mica al dia. Passeu, passeu i benvinguts a La Bona Vida. Hola Laura, hola Marta, Hola. com esteu? Molt bé, Sí? nervioses. Aviam a l'expectativa. Expectativa, Estem a la platja. Esteu Està còmodes? bé. Home, m'agradaria ja que estiguéssim a l'estiu. Uai, ja veus, una mica de bon La temps. nostra idea és una mica aquesta, que la conversa d'avui sigui com si estem aquí unes birres, tenim les gavines de fons, molt tranquil·lament, i ens expliqueu una mica el que feu i ja està, vull dir, zero pretensions de que això sigui... Avui no tenim birres, però. No, avui tenim cafè, sucs, aigua... Jo m'he amagat l'aigua aquí perquè... Tu fas una mica de veu de malalt... Sí, tio, estic molt malalt. Som gent sana. Ja, no tornarà a passar. Les condicions sembla que no siguin les més òptimes perquè això pugui funcionar, però... Funcionarà. Sorprèn, A sempre. vegades de les pitjors coses surten les millors. Sempre. O sigui que jo desitjo que això passi. Hola Mateu, Hola, què tal? com estàs? Buah, avui sí que m'ho pots Ets un desgraciat. preguntar. Estem gravant un dilluns i vinc d'esquiar. Llavors, Increïble. Increïble. Superbé. Clar que estàs bé, tio. Una mica cansat, però ganes de parlar Cansat, diu. d'internet. Amb el perit, diu que està cansat. La bona vida, ell, Exacte, això, anar a esquiar un dilluns és de bona vida. És que un dilluns és la bona vida. Exacte. Escolta, parlant de bona vida, Marta, Laura, què és la bona vida per vosaltres? Per mi, Us l'heu pensat, Parles massa ràpid. ja, sí. Per mi està tranquil·la, tenir la meva família, les persones que estimo, que tothom estigui bé, ja està, per mi això és la bona vida. Estar rodejada de les persones que estimo. I sabeu gaudir dels moments petits, no? També del dia a dia. Concret amb això. Doncs un sopar, vull dir, nosaltres, per exemple, tots els dijous sopem truita de patates a casa els pares. Doncs per mi això és la bona vida de Hòstia, cada això mola, dijous, la trobada, sopar, comentar com ha anat la setmana, i ja el dia següent ja és divendres. Aquestes coses que semblen petites, però Venen les es parelles? valoren. També, també. Sí, també. Tota Clar. la família Tota i la els família gats. allà, doncs. Qui Que fa guai. la truita de patates? El meu pare. La fa tan bona. Sí? Increïble. Podem explicar el secret? Porta ceba? Com va això? Òbviament ceba. Òbviament ceba? Sí? Sota Team ceba, no Seba, Estem sé d'acord? Tots Tots d'acord, team ceba? Team Sí. Seba, Va. brutal. Sense ceba no és el mateix. Poc feta, Poc feta. Crua Feta, i per sí. fora. el Mateu és un gran cuiner. Sí? Però no de truites. No, No, de pizzas. sí. Pues podries haver portat unes pizzas, no? Te diga que si has pogut portar vosaltres alguna aquí de tenim- truita de patates. Tenim aquí el Domino's. Molt bé, molt bé. Laura, Marta, vosaltres esteu aquí per al vostre compte d'Instagram i TikTok, oi? Veritat? El teniu Veritat. aquests Sis Decor, on publiqueu moltes coses de decoració i on molta gent us segueix. Però vosaltres no us dediqueu a això. No, nosaltres cadascuna té la seva feina a jornada completa i llavors això, el Sis Decor, és un extra. I quin un és? extra. Què us dediqueu? Jo sóc tècnica de joventut i vaig estudiar educació social. I jo soc tècnica d'orientació educativa i vaig estudiar psicologia. I com ho porteu això de gestionar les dues coses? Depèn del dia.
Hi ha dies que bé i altres que ha estat acumular la feina, no? Perquè al final, clar, treballem al matí, pleguem, dinem i les 3 tardes que no treballem és quan aprofitem per gravar. Vale. Que a l'estiu és molt més fàcil perquè al final hi ha llum fins les 8 i tens com moltes hores, però a l'hivern, sobretot els primers mesos, a les 5 s'ha acabat la llum, per tant hem d'aprofitar aquella estoneta per gravar, no? Llavors hi ha vegades que és com una mica estressant. Sou Falten germanes? hores. Sí, som germanes. No ho havíem dit, no? No ho havíem dit i és un Som detall. germanes, sí, Estava ara sí. jo Però com- han dit que anaven a menjar els dijous junts a casa. Això Eren sí. pistes, eren pistes. Eren pistes, eren Molt bé. pistes. Has estat hàbil. Però sou germanes i viviu juntes? No. Ah, vale, Això no. també ens ho pregunta moltíssim, que Vale. sí, vivim juntes en plan amb les 2 parelles, tots 4 a la mateixa casa, Vale, no. però no, cadascuna té casa seva. Vale. I els vídeos que feu de decoració, crec que no menjo cap tema teu, són a casa vostra pròpia o llocs sí, en sempre. plan... Sí. Sempre és, normalment més a casa de la Laura perquè té més llum natural i és més fàcil gravar allà, però també surt casa meva i en algunes ocasions també a casa dels nostres pares. A vegades hem gravat allà algunes coses, però sempre és casa nostra. Jo ara així començant, m'agradaria una miqueta entrant al tema de quantes hores us demana aquest projecte, perquè sobretot amb la relació amb la vostra feina que us dona un salari mensual, diguem-ne, no? Que si és jornada completa estem parlant de 8 hores diàries, Sí, val? Li hem de sumar les hores que us dediqueu a 6Decor, que entenc que també és diari. Per molt que potser us ho podeu dividir perquè, com que sou dues, amb 2 cases Sort diferents... que som 2, jo penso, si fóssim una no sé com ho faríem. Quantes hores us demana al dia 6Decor? És que depèn, no t'ho sabria dir, però mínim 2 o 3 quan estem gravant per la tarda, sí. I després compta-li a la nit l'estona de publicar, l'estona a la nit i al matí següent de respondre comentaris, quan tenim un moment de respondre mails, de fer factures, vull dir, de totes aquestes coses. De quan publiqueu? Teniu com... Publiquem 3 o 4 reels a la setmana i si tenim posts, l'únic que ara ho tenim més abandonat, el tema de les fotos, i fem més reels. És una locura, 5 reels a la setmana. I ara hem reduït. Al principi, que érem superconstants, publicàvem cada dia. Que creiem que aquesta també va ser una mica la clau. Clar, aquí va ser on vam dir, el que comentaves una mica, no? De com ho compaginem. Vam dir, és una locura. O sigui, no podem publicar cada dia de la setmana treballant, perquè és que arribàvem a nivells d'estrès importants. I vam dir, no, hem de reduir perquè és que al final és això, tenim altres coses també al dia a dia que et poden sorgir o que potser vols fer alguna cosa, no? I clar, nosaltres també gravem al cap de setmana. Viure una mica, no? Claro, gravem els dissabtes, no? Pues, també, si un dissabte no vols gravar perquè tens X cosa, pues no passa res, no? I això ens ha costat una mica com també acceptar-ho i fer-ho. Però sí que creieu que les plataformes us demanaven una mica a nivell de tràfic orgànic, no? Cada dia contingut, mantenir que la gent estigui allà enganxada. Això la plataforma, indirectament, dient si no penges això no t'ho veurà ni el tato, no? Sí. O sigui, Instagram, si poguessis estar tot el dia ficat a dins, és quan tens moltíssims seguidors. O sigui, ens n'adonem comptes que potser no treballen amb una altra feina, sinó que la seva feina és només Instagram, és quan pugen i aconsegueixen tenir moltíssimes visualitzacions, moltíssims seguidors, que nosaltres, per exemple, en tot el matí no publiquem res, ni una story, perquè clar, estem a la feina, no? Llavors, clar, vulguis us que no... penalitza. Claro, penalitza. Sí. Aquí hi ha una miqueta els tips, no?, que demanen les plataformes perquè tot funcioni, però jo voldria demanar-vos a vosaltres com a influencers, no?, que ja sou, què demana un tenir aquesta feina? O sigui, demana gravar, demana crear el contingut que poseu com a peu de foto, no? Com a peu de reel, demana també contestar mails, contestar comentaris. Com us organitzeu vosaltres? Doncs normalment per gravar sempre, ja ho diem, sort que som les dues, perquè quan a vegades una marxa al cap de setmana fora o alguna cosa així, ja ens falten mans per gravar. Sí que tenim trípodes i aquestes coses, però amb la comoditat que ho fem sempre, de que una grava i l'altra va fent la manualitat o el que sigui, sempre ho fem així. Després sí que és veritat que la Laura porta tot el tema de les fotos i edita les fotos i tot això, ella controla més. Jo sempre em diu que les faig fatal, que no em queden nítides, que es veuen quedi aquí borroses. Constància. Llavors jo ja és un tema que he delegat. Es noti que són 100%. germanes, que s'ho diuen tota la cara. Una cosa, però abans de gravar Però i tot això, digues. heu de pensar això quan ho Nosaltres ja feu. el tenim. Vale. O sigui, nosaltres ja tenim programat o pensat el contingut que farem potser a un mes o 2 mesos Molt bé. vista. Ja ve. I llavors anem gravant. Uau.
Sí, potser dediquem una tarda a dir, vale, obrim un calendari que tenim i anem posant, vale, què farem aquest dilluns, què farem aquest dimecres, tal. Sobretot això, perquè com treballem, doncs tenir-ho planificat i si necessitem comprar material, doncs anar amb una mica d'ordre i si no, jo crec que també la clau està en crear bon contingut. Clar, que potser si vas sobre la marxa, bueno, doncs vas creant coses, però que Però el si no contingut de tenen una mica qualitat, saps? el contingut de qualitat també és una mica, com dir-ho, relatiu, perquè de vegades penges un vídeo que te l'has currat a saco, no? Això sempre I a vegades passa. he vist vídeos vostres que és posar un got a sobre la taula que quedi cookie i dius, Això vale, ens ja ha passat moltes vegades, de fer vídeos de dir, buah, aquest anirà superbé perquè està xulíssim, i després molt poques visualitzacions o no les que esperàvem, i vídeos de dir, aquests dies que ha plogut, que dius, bueno, faig això ràpid, i de cop que es fan virals i dius, bueno, mai saps tampoc. És aleatori? Sí. Sí, eh? Hi ha un punt d'aleatorietat, no? Sí que és veritat que és important que aportis valor. Això Instagram també sempre ho diu, que el contingut que creïs aporti alguna cosa perquè la gent ho segueixi, a part de que sigui de qualitat, que estigui ben gravat. Llavors, sempre intentem això, que aporti alguna cosa i que la gent... Què vol dir també valor, però? no penjar per penjar qualsevol cosa, sinó que la gent doncs, amb allò aprengui a una nova manualitat o agafi una idea de com poder aplicar allò a casa seva, no? Que sigui com útil per la gent. Intentem. Molt bé. Molt bé. Ara suposo que molta gent ja s'ha fet una miqueta la idea, no? Però expliqueu-me a vosaltres dues, per vosaltres, què és Sis Decor, no? Algú que no conegui de què està parlant, de qui sou o què és el vostre compte, què hi pot trobar si entra al vostre Instagram o TikTok? Trobarà tips de decoració, no? Com decorar una taula, com decorar una estanteria, no sé, una habitació, no? Manualitats, ens agrada molt fer manualitats, llavors, doncs, no sé, fem miralls, no sé... Manualitats infantils no, diguem-ne, manualitats de decoració també. Manualitats de decoració. Hem fet taules, hem fet estanteries, com una mica de bricolatge, no? O sigui, i tips de neteja, per exemple, no sé, això. Tot el que tingui a veure amb la llar, no? Doncs això és el que poden trobar. Cuidar una casa. M'encanten els vídeos aquests de gent que buida la nevera i té com coses d'organització de les Coca-Coles allà posades, com, yes. Sí, això és molt guai. És increïble. Aquests vídeos són bastant virals, els Sí, d'ordre un i huevo. tal, perquè jo crec que enganxen. Maricondo, no? Una miqueta? Sí. Aquest rotllo, no? No sé què és maricondo. No saps qui és la Maricondo? No. Maricondo és una noia japonesa, ho dic bé, crec, oi? Sí. Una senyora japonesa, que donava tips super d'ordre a casa. Com de French Shui. Exacte, però no sé què és el French Shui, exacte, però no sé què és. T'explicarà millor elles que jo. No, Va, és doncs no. tipus... Ella t'ordena la casa, Sí. però fins i tot French fins a un Shui diu punt que les filosòfic, energies de la casa flueixen diferents segons com distribueixes els mobles. No, però és com que les energies de la casa o de la teva vida fluiran diferents si tens tot més ordenat, no? No, de fet, aquesta tia tenia hasta un programa a Netflix o alguna cosa així. No, era una locura. Fins i tot deia, en plan, Sí. treu coses de casa i deixa entrar coses noves, saps? Com minimalisme. Sí, en plan, per exemple, sempre que entri algú nou a casa, que surti algú vell, perquè si no acumules. Vale. No? I com el saber desprendre't de les coses, Sí. també. No sé per què es va fer molt viral a una època i no sé per què. Jo crec que Però- sí, aquesta filosofia de... Sí. que acumulem molt a vegades, no? Com el síndrome aquest de Exacte. Diògenes d'acumular. Sí. Per si Total. algun Menos dia... és más, saps? Sí, total. Sí. Per què ve Vosaltres això? canvieu molt la decoració de casa vostra? Intercanviem. Sí. O sigui, ens agradaria canviar moltes coses, però clar, al final doncs no podem canviar una taula cada dia o un sofà cada dia, però potser en petites coses, això, no? Com Vale. més objectes de decoració i doncs vinga, va, Marta, ara vull això que tu tens i li dono algú meu Clar. i llavors doncs sí, o Mira. canviar de lloc, això també funciona perquè al final Redistribuir tampoc, molt en huevo. no? La majoria de gent no podem tenir diners com per, vinga, estar cada dia canviant coses, però dius, Clar. bueno, doncs si això ho tenia aquí, ara ho fico allà i bueno, vas veient les I coses tampoc diferents. tindria sentit redecorar la casa cada any, no? Clar. És que, a nivell sostenible i tal. Sí, sí. Però mola el que dius d'anar canviant, com per donar-li un altre aire i tal. Ja ves. En quin moment però s'has donat compte que aquest projecte, o sigui, en quin moment creu Sis Decor, o teniu la idea de fer-ho, va a poc, és primer un joc, Va ser com per la funciona? pandèmia. Per la pandèmia. Factor pandèmia. Impulsivitat total, també. Sí, Estàvem a la pandèmia, ella estava fent teletreball, jo estava acabant el treball de final de grau i vam dir, va,
estàvem avorrides, ella per la tarda quan no treballava, jo més tot el dia, i vam dir fem alguna cosa. I llavors això sempre ens havia agradat i ens vam llançar i va ser per la pandèmia. És més, me'n recordo que ella em va fer un WhatsApp i em va dir crec que obriré un Instagram d'ordre, perquè ma germana té el llibre de l'Emery Kondo i d'altra gent que li encanta ordenar. I jo li vaig dir, just era quan feia poc que ens havíem mudat amb la meva parella a viure junts i li vaig dir, ostres, jo sempre havia volgut fer alguna de decoració, tal, i vam dir, home, casa totalment, fer-ho juntes. I així va ser. Però va ser una conversa per WhatsApp que mai havíem parlat d'això abans, vull dir, molt espontani. I ho vam dir. I aquella mateixa tarda ho vam fer. I va pujar ràpid o... Clar, la gent també devia mirar més a casa, no? Va ser progressiu. Sí que vam créixer més ràpid el primer vídeo viral que se'ns va fer, que això sempre passa, que quan un vídeo se't fa viral puges molt ràpid de seguidors. I llavors aquí sí que vam pujar llavors una miqueta més, però sempre hem anat això. Se't fa un vídeo viral, puges molt, quedes una miqueta estancat fins que un altre vídeo i vas pujant. Però ja us ve d'algun lloc, no? El tema aquest de manualitats, d'ordre, de la llar. Ma mare sempre li ha encantat la decoració, sempre a la vida, i des que érem petites la nostra habitació l'hem canviat 1000 vegades, va estar pintada de tots els colors possibles, jo crec que és algo això, no? I ma mare diu que a la nostra iaia també li agradava això, vull dir que tenim aquesta cosa... Sí. I són molt manetes també, tots dos, mon pare i ma mare, els dos els agrada molt fer coses. Molt bé. Un gran referent, si ve de casa. Bueno, al final suposo que eren els influencers de l'època, no? I ara, goita, ara els he tocat. Jo us anava a fer una pregunta així, mig en conya, mig en sèrio, però a vosaltres, quan algun col·lega us regala coses de decoració i no entra dins de la vostra estètica, què feu? Ho sabeu? Teniu un wishlist? Ha de ser complicadíssim. A un calaix? No, però quan cau alguna cosa i no m'agrada, calaix i pel pongo del Nadal. Clar, però el pròxim amic invisible. Els amics invisibles de la Laura i la Marta han de molar moltíssim, tio. O sigui, jo vull que em toqueu. Anem a parlar ara ja de l'èxit. Uah, podríem fer un amic invisible de la bona vida. Amb tots els regals que ens han portat, no, perquè no ens han portat gaire regals. No, amb els convidats, i que es regalin coses entre ells. Això molaria molt, Estaria Això és guapo, molt xulo. Això la bona vida en vida podríem fer-ho, Sí, alguna així. Seria molt guai. Bona idea, ens apuntada aquí. Al bloc de notes mental. Anem a parlar de l'èxit que tenim, que és una locura. 135.000 seguidors, Reels milers de visites. Com es gestiona això, va? Com ho porteu ara mateix? Per mi... Ara mateix, és tot igual, o sigui, com sempre. O sigui, jo no tinc la sensació que tinguem aquests seguidors. Saps? Però els tens. A vegades a mi em passa que veig altres comptes, per exemple, l'altre dia vaig veure la Muixca, els que tenia, i vaig veure que tenien més. I vaig pensar, com pot ser, no? Perquè per mi és mil vegades més famosa, i ho és. Però és com que no som conscients dels seguidors que tenim, jo crec. O sigui, no tinc la sensació de tenir èxit en aquest sentit. No sé com explicar-ho. Creieu que heu hagut de canviar la manera com feu les coses pels vostres seguidors, o molt des del principi veu definir també on us enfocàveu, que no us ha fet falta? Fem el mateix que fèiem el primer dia. Això és molt guai. Sí. És molt guai, és molt difícil de fer, crec. Perquè parlo de nosaltres, però com definir un projecte i saber molt bé qui li parles i que això funcioni en el temps és brutal, i vol dir que hi ha un mercat allà. Però per què ho compares amb el nostre? En quin sentit ho volies dir? Perquè nosaltres no tenim clar el nostre target, nosaltres tenim molts targets, no? Sí, exacte, però crec que és el guai, perquè nosaltres tenim clar quins valors ha de tenir la persona que ve aquí, saps? O quin tipus de projecte ha de tenir, saps? No hemos venido a hablar de nuestro libro. Però també dic que quan tens també un target molt definit, vull dir, té els seus pros i contres, perquè nosaltres a la mínima que pengem alguna cosa que no sigui de decoració, de casa, de tot això que fem nosaltres, no interessa tampoc. Vull dir, si un dia parlem de que m'he anat de viatge a X lloc... No, la penya li sua el... Exacte, però això no, bueno, jo m'hagi anat és de viatge. superinteressant. Llavors, clar, el contingut és limitat aquest, perquè l'altre no ens funciona. Clar, que potser a vegades ens ha sorgit alguna oportunitat d'algo, jo què sé, jo vaig anar a Pamplona, ens van convidar a uns apartaments i tal, no? I dius que sí, perquè, bueno, és guai, no? Dius, home, doncs que em regalin allà, tal, però després veus que el retorn per l'empresa no interessa, saps? Però
potser és algo que això també a vegades ho debatim, potser és algo que a nosaltres sí que ens fa il·lusió, i llavors dius, bueno, Clar. doncs ho faig perquè em ve de gust. Ja. Però clar, el retorn és això, és tan tancat el perfil de gent que ens segueix que aquí és on Clar. hi ha poc marge de... Però és més error de l'empresa d'apartaments de regalar-te això, sabent que al teu target no li interessarà, que no pas vostre de dir que sí, perquè clar, vosaltres al final... Doncs... Clar, i realment és una que fas perquè hi creus, perquè això sí que ho tenim molt clar, no farem mai, hem rebutjat moltes col·laboracions perquè no ens interessa, no ens agrada el producte, el que sigui. No? I llavors quan agafem això doncs és perquè realment hi creiem, però dius, ostres, no acaba de funcionar. Saps? Heu rebutjat coses? Sí, moltes. Què us fa rebutjar una cosa? Primer, projecte que el producte ens agradi o no ens agradi, a vegades les condicions, perquè sí que és veritat que moltes marques exigeixen molt i dius, bueno, a veure, si jo també t'estic donant, t'estic creant contingut, no? I llavors dius, bueno, és que hem rebutjat alguna de que et demanaven, no sé, 10 reels i tu, a veure, m'estàs donant un coixí. Clar. Llavors dius, home... Clar, llavors clar, també clar. és la cosa de fer-nos valorar, no? Evidentment, sí. Puc? Digues. És que abans has comentat lo de vosaltres sou influencers, llavors si no hi ha tant la persona, vull dir, vosaltres sí que sortiu, no? Em veus a Nova, a vegades en algun vídeo fent les coses, però això és ben bé ser influencer o és més com creadores de contingut? Jo quan algú em diu, vull dir, jo no em sento identificada amb la paraula influencer. Sí, la paraula és horrible. Però influencer, seguim a tantes influencers... Digues. O sigui, que jo crec que li tenim aquesta com tírria a la paraula influencer perquè només el concepte que entenem d'influencer d'algun sector de la paraula fast fashion etimològicament ve d'influenciar i vosaltres influenceu. És el que jo anava a dir, que realment, en veritat, sí, perquè estem influenciant a que la gent decori d'una manera a casa seva, inspirar, no? Llavors potser ens agrada més la paraula creadores de continguts, no? Però jo crec que això, perquè la paraula aquesta és com que a vegades s'extrapola a gent que no treballa, que no fa res, no? A guanyar un pastón, que no és el nostre cas, jo què sé, no? Sí, totalment, és això. I perquè si ens fixem amb les influencers o els influencers que tenim com a referents, pensem, clar, és que nosaltres no som això, saps? Vull dir, no ens veiem tampoc reflexades en això ni ens comparem. Clar, jo ho deia en el sentit del tipus de contingut que feu, que és com més enfocat, interiorisme, i no hi ha un get ready with me per anar a comprar espelmes, saps? Trobo molt més una cosa que influencia molt més elles que no pas una tia que està dient get ready with me per anar a passejar per Però abans deien que igual els feia il·lusió fer-ho. Clar, però em refereixo que el terme d'influenciar algú, saps? Tu influencies quan dones un missatge de que algú faci alguna cosa que tu estàs venent, no? I elles fan alguna cosa que estan venent. En canvi, una persona que està fent el Get Ready With Me no, saps? Bueno, és un altre tipus de cosa. És un altre tipus de contingut. Ja, bueno. És de la bona vida. Suportem els influencers. Tal qual. Perquè no sabrem quan en tindrem. Exacte. Bé, el que parlàvem abans, que era això de l'èxit i tot aquest tema, què comporta tenir aquest número de seguidors a vosaltres? Què us comporta del vostre dia a dia? Treballeu, no ha canviat cap tipus de rutina que quan en teníeu, diguem-ne, que 20? O heu de contestar els comentaris, us venen més mails perquè les marques us busquen més? Això sí que tenim... Què ha canviat? En què canvia el nombre de seguidors al vostre dia a dia? Això sí que rebem més propostes de col·laboracions, tenim més comentaris, però tampoc et diria que ha sigut un canvi molt radical o que ho haguem notat molt. Vull dir, ha sigut tot superprogressiu i no ho hem vist com res, això, com que hagi vingut de cop ni que sigui una bogeria, la veritat. I a nivell emocional, que jo crec que el Mateu també volia parlar-ne, no sé si vols enfocar-ho cap aquí al programa avui també. Anava a enfocar cap a un altre cantó, però si vols parlar de les emocions d'això... Jo sí que voldria parlar. Jo em llevaria cada matí i obriria l'Instagram i miraria els seguidors que tinc i diria... Soc la puta hòstia. Totalment, no? I pot ser que et reallessis en plan de dir, buah, això no ha tingut tants likes, això no ha tingut comentaris. A mi em sap molt de greu dir-ho, però estic segur que jo patiria una mica d'ansietat en algun moment, patiria alguna d'estrès, necessitaria un suport psicològic seguríssim per gestionar això. Jo segur, vaja, estic destrossat. Que responguin elles, Estic destrossat en el meu cas. Però clar, jo tinc...
Tenim molt pocs seguidors al costat. Al meu no hi ha cap país que pugui veure el sencer el meu compte, saps? Igual el Vaticà. Al Vaticà, 1.000 persones, potser sí. No tantes. No tantes, oi? Jo crec que hi ha una part com de guai d'autoestima, no? De sentir-te realitzada i de veure que el que estàs construint està funcionant i agrada, que això és molt reconfortant, és molt no? guai. Llavors això és molt guai. Però respecte al tema aquest d'ansietat com per tenir seguidors, tal, potser més al principi, i ara ja hem entès que Instagram o TikTok... Hi ha una educació qualsevol plataforma, personal aquí, no? En el nostre cas sí, és així i que és impredecible, o sigui que no saps quan... Pues que potser hi ha dies que perdem seguidors, perquè si entres a les estadístiques hi ha un dia que potser estàs a menys 10 i un dia que estàs a 125 de guanyats, no? O sigui que hi ha aquesta com... Sí. Jo, per exemple, hi ha molts reels que el dia següent ni miro quantes visualitzacions ha tingut. És que jo no ho directament miro. comentaris, Sí. i llavors potser després parlem o ell em diu o jo li dic algun dia a ell, ai, doncs aquest no ha anat gaire Quan ha bé. anat molt malament, Sí, però però si... És que hi ha No una línia molt fina, no? Entre, que em rellisqui i, ostres, per què no ha anat bé aquest reel quan Clar. jo vull que em vagi bé, no? Però has d'entendre que darrere de l'Instagram hi ha un algoritme que És canvia aleatori i és impossible d'entendre'l 100%. Sí, que potser és un tipus de contingut que tu penges normalment i funciona i potser aquell dia... I quin treball heu Pues fet jo què sé. per entendre això? Perquè, És hòstia, hi que ha jo un crec treball. que també és una cosa que sí, com relativitzar. Per exemple, ma mare, que està molt vull dir, ens ajuda molt i està molt posada i tal, La vostra ella li mànager. fa tanta ràbia i s'enfada i diu, i per què aquest ritme no Mànager. té? I per què? No me podia callar. Ostres! Oh! Ja tenim És bona, sisplau, la mànager. Ara li direm això. Sisplau. De fet, tenim un grup que es diu Sis de Cor més Manager i som les tres. Ho heu de canviar. Increïble, ja Ho heu de tindrem canviar. Això, Mama, pues Nom ella nou del sempre ens diu, m'encantaria que no m'importés, però a ella li importa i li molesta molt i s'enfada i diu, li sap nenes, més greu esteu a perdent ella." seguidors, hem de fer alguna cosa, tal. O, saps, li sap molt greu. I en canvi, la meva germana, bueno, que tampoc ens la bufa 100%, però potser no li donem tanta importància i entenem que Instagram va així i que a vegades, per exemple, quan va treure això del verificado, que la gent va començar a pagar, a nosaltres vam tenir menys reproduccions perquè nosaltres no vam pagar per tenir el verificado. Llavors, de vegades, fa jugades d'aquestes que dius, bueno, per molt bé que jo faci el contingut i per molt que m'esforci, hi ha una part que tampoc Estic en depèn de mans d'una nosaltres. cosa que no... No depèn 100%. L'heu pagat el verificado ja? No, ni ho farem. I a TikTok ara O de amb lo de moment no. promocionar, ho heu notat? En plan, És que no hem promocionat. no heu L'únic promocionat, que hem tingut promocionat alguna cosa és si la marca ha volgut promocionar aquell contingut que hem fet, ho ha pagat la marca. I ara el verificado no el tens si no pagues. Exacte, són crec que 14 euros. Bueno, si tens molts seguidors, sí, però si ets normalet i vols tenir el compte verificat, Clar, és que és crec que són normalet, 14 euros al mes. tenir un tic blau. I no, però, bueno, no passem per escolta'm, aquí. Paguem Molt bé, 14 molt bé. euros al mes per coses més insignificants. Sí, però penses, No, sí, qui ens sí. vulgui seguir, que ens segueixi. Són 2 cubates. A la discoteca. Sí. Vull dir, tu ara pots veure comptes d'Instagram amb 5.000 seguidors Amb un tic blau. el seu verificado. Clar. Clar, no, això és ridícul. Saps? Bueno, escolta. Però Cadascú decideix, nosaltres vam dir, Sí, sí. no caurem No és una en aquesta prioritat, trampa ja d'ara està. pagar-li des d'aquí demanem a Instagram que doni un tic blau a Sis de Cor, Sis de sisplau. i si n'hi sobra un altre que ens el doni nosaltres a la bona vida. Que es veu que és molt complicat, perquè tu pots demanar, i l'hem demanat diverses vegades, perquè sí que és veritat que si algú et suplanta la compta o el Clar. que sigui, com que estan a darrere perquè Ja. veuen que i has de penjar el teu DNI, no sé què. Ah, sí? Sí. I ho hem fet diverses vegades, però bueno, com no ens el donen vam dir, bueno, doncs mira. Molt bé. Nosaltres no ens aniria tan bé perquè no ens va amb la paleta de colors. Hauria de ser groc. Estàs No es queda bé amb el xisposo avui. fit. Gràcies, A sort nosaltres que tinc tampoc a ens tu. queda bé, el volem beix. Per això treia el tema, per això treia el tema. Segur que hi ha molta penya que no se'l demana per això. Instagram ha de fer aquí un step. Bé, recordeu que som un programa autogestionat, autoeditat, autofinançat, autotot, i doncs necessitem que ens doneu una mica de suport, sobretot a les xarxes i a les nostres redes socials,
Així que, sisplau, dongueu like a les publis, als reels, compartiu, seguiu-nos a Instagram, TikTok, al YouTube, i comenteu aquest comentari, feu el que vulgueu. I sobretot veniu al dia de la bona vida en vida, que aviat direm la data, que ja s'apropa. S'apropa la caloreta i s'apropa la bona vida en vida. Així que, sisplau, seguiu-nos i doneu-nos suport. Moltes gràcies. Les seves cares, la bona vida la trobem en un somriure, en cada gest d'amor que no té mesura, que teatre de l'ànima. Vinga, va, ja tornem a ser aquí. Segona part de l'entrevista amb la Laura i la Marta. Està guai, de moment. Estem aprenent moltes coses. Està brutal. Són unes cracs. Mateu, tira. M'he quedat amb una cosa, la primera part que no he pogut treure quan estàvem parlant de... No et deixo parlar? Gràcies. No, sí. L'únic que tu volies tirar cap a les emocions de les visualitzacions i jo... És un tema que la gent... A veure, perdó, ara et deixo treure el teu tema. Seguim amb les Però emocions. és que el tema de les xarxes socials és una de les coses que està sortint avui en dia a molts llocs, no? Com a tema principal dels estrès o l'agòbio que tenen els nens, els adolescents avui en dia, i volia parlar amb dos ties que tenen 135.000 seguidors i que els hi suda el nabo quantes visualitzacions veuen. Jo crec que la conclusió del que han dit, i corregiu-me si ho dic malament, no és que els hi sudi el nabo, sinó que simplement tenir una bona relació amb aquesta dada, no? Que no deixa de ser algú que variarà, que hi haurà dies que pot ser l'hòstia, hi haurà dies que serà una merda. Nosaltres... I la bona relació és que els hi sudi el nabo. No, és que per tu sigui important, però no t'afecti quan no hi sigui. Per nosaltres va néixer per... Quan no hi sigui, els hi sudi el nabo. Diu que sí, porfa. És que no estic d'acord. Nosaltres va néixer com un hobby per passar-nos-ho bé, llavors, clar, pensem, en el moment en el que això no ens ho estiguem passant bé, perquè estiguem preocupades, perquè estiguem amb ansietat, perquè que malament que ha anat, que visquem por i per a les redes, doncs ja no tindrà sentit. I a més, com gravem i ho fem tots juntes i ens encanta estar juntes i ens ho passem bé, quan gravem això tampoc és com si estiguéssim treballant, no tenim aquesta sensació, perquè ens ho estem passant bé, estem fent manualitats, estem creant contingut, llavors per nosaltres això és per gaudir, llavors en el moment en el que deixéssim de gaudir no tindria sentit. Que guai, que bonic. No? Que guai. T'ha quedat molt maco. Totalment, Sí, no un puc afegir aplauso. res perquè... Sí, no, molt bé. Molt bé. Ara ja? Sí, ja pots. Perdona. Ha quedat clar? Ha quedat clar. Vinga, dale. No, està bé, tenim temps, vull dir. No, jo, quan parlàveu de col·laboracions amb marques i de crear contingut per marques, a mi em ve molt al cap el món de la publi, vale? I com per mi és superinteressant com generar contingut a redes socials, xarxes, i que sigui orgànic i que la gent el consumeixi sense tenir la sensació que està veient públic. Llavors m'agradaria que m'expliquéssiu una mica com plantegeu aquest format narratiu que surt d'una persona i alhora s'hi suma una marca i queda com, no? Que quasi que no es nota com tan ben dissimulat. Jo crec que és complicat perquè sí que és veritat que quan penges publi la gent desconnecta i aquell vídeo no té tantes visualitzacions, els stories, vull dir que és molt complicat que la gent s'hi quedi. Llavors, és el que us dèiem abans, la nostra filosofia és que sigui alguna cosa que encaixi amb nosaltres i que no li sorprengui a la gent que estem anunciant allò, entre cometes, no? O sigui, que sigui un producte que realment fem servir o que ens encaixi. Jo crec que aquesta és la clau, que per ser com naturals i que no quedi raro, no? Que no de cop veguis, jo què sé, no? O sigui, jo moltes vegades dic que soc vegetariana i començo a anunciar un pavo, no? Doncs la gent diria, hosti. Llavors jo crec que la clau és aquesta, doncs, que sigui alguna que tu ensenyes perquè realment funciona, faria servir o... Molt bé. Em va genial aquesta llança que m'has passat perquè vull parlar de pasta. Això a la gent li agrada. Sí. Això agrada, i amb el tema influencer agrada molt. Exacte, anem a fer una mica de gossip. Podeu viure vosaltres d'això ara? No. Val. Tant de bo. Tinc dues preguntes, val? Una és què hi guanyeu ara, d'acord? I l'altra és a partir de quan la gent es comença a guanyar la vida amb les xarxes. Clar, és que amb tema xarxes socials hi ha un tema que no és algo constant. Instagram no paga, que hi ha gent que a vegades s'ho pregunta. Instagram no paga, tu pots tenir 2 milions o pots tenir els que vulguis, que Instagram no et pagarà res, només et paguen les marques. Llavors, clar, és molt relatiu perquè tu un mes pots tenir una campanya que t'han pagat superbé i després tenir 2 mesos
que no has fet cap col·laboració, llavors és Ja. molt incert. Llavors no podem dir guanyem tant, perquè és molt d'això, però que estem lluny de poder viure d'això dues persones, perquè a més hauria de ser Ja. per dos. Clar, això Vull és dir, veritat. Ojalà. Una sola tampoc, encara, no us penseu. I TikTok paga? TikTok paga per visualitzacions, però 0,00. Vull dir, nosaltres ara vam retirar i teníem 80 euros. I Amb 2 anys potser. amb 2 anys i 67.000 seguidors, crec que, o alguna cosa així. Què veu fer amb els 80 euros? No ho Amb sé. què us els vau gastar? No ens els hem gastat, encara. Aneu a sopar. Un bon restaurant per anar amb 80 euros? Tenim un compte comú, llavors tot el que Va. anem guanyant de 6 de cor està allà. Llavors aquests 80 euros han anat allà i després quan comprem coses pues, tirem d'allà. Va. I després hi ha una altra cosa amb això de cobrar, que també és molt diferent a l'àmbit on tu estiguis. És molt comú en lifestyle o no, influencers, tipus, jo què sé, Dulceida, Maria Pombo, aquestes, no, que poden parlar de qualsevol cosa perquè ho ensenyen tot. Aquí és molt, les marques paguen, perquè no, és com està, bueno, no ben vist, però és normal. No? En canvi, en decoració jo crec que tampoc fa tantíssim temps que potser hi ha gent que ensenya casa seva, no? I costa molt, està costant molt que les marques apostin per... Tenir brand ambassadors, no? Diguem. I llavors com ho fan? Jo crec, ara responc, que anava a afegir alguna cosa del que ha dit la Laura, jo crec que una persona que faci moda, lifestyle i aquestes coses, amb el número de seguidors que tenim nosaltres, deu guanyar multiplicat per 3 o per 4 o per 5. De pasta, perquè aquest sector paga molt més que el nostre. I les marques ja estan més acostumades a treballar, saps? I amb aquests amb perfils. 135 ja podríem viure d'això. Jo crec que sí. L'altre Jo dia crec vaig que sí. veure un case de North Face d'una noia que havia fet un vídeo plovent, el va veure, no? Ah, hòstia, de la North jaqueta Face, de vidre. envia'm una Sí, jaqueta que sigui tio. waterproof, no sé què, i van reaccionar superràpid, van I fer van un vídeo amb allà, ella amb un tio. helicòpter, no sé què, com, Ja veus. per veure la importància que té aquest tipus de Que perfils loco. amb influir tot això. Llavors igual també és qüestió de temps i que, Sí, i que i- Zara Home també us truqui. I també I Gisc, nosaltres... i Gisc també. Sí. Ai, és veritat, Zara Home no es pot dir? Sí, sí que es pot, sí. Aquí es pot dir tot, però també pot dir Gisc. tot. Nosaltres, què anava a dir? Estàvem parlant de... Jo no sé què anaves a dir, Sí. però... Ara, Però t'he salvat superràpid. Ja et tallaré quan... No et preocupis, em talles quan vulguis. Jo el que volia saber és, vale, doncs no es paguen calés, doncs, o no se'n paguen tants, digues, que t'ha vingut al cap. Digues tu, va. No, que el que sí que estem fent no molt tu. nosaltres és intentar, el que us deia abans, valorar-nos, i si sabem que amb aquest número de seguidors, amb altres tipus d'influencers es paga, doncs nosaltres ara estem demanant diners. A no ser que el producte el necessitem, ens encanti, o sigui un producte car, que et diguin, et regalem un sofà. Bueno, doncs, Llavors vale. vale, saps? Però si no, si és un producte que ens agrada, però que tampoc ens va la vida de tenir-lo, no? Pues, no? Estem intentant pues, això, que valorin la nostra feina, perquè al final són moltes hores. Clar, és que és fer-vos valorar al final. És aquest el Claro. tema, saps? Que vosaltres esteu venent una cosa. Que s'ha de fer valorar. Jo tinc una amiga que li sembla ridícul el que demanem, saps? Ens diu, amb els seguidors que teniu, podríeu demanar el triple. Clar. Però dius, bueno, saps? Clar, Si ja costa és un això, món nou, saps? no? I també a l'hora de definir-ho, no? I em passava també quan fas coses de dissenyador gràfic o així al principi, és com, hòstia, tengo mi primo que em fa... Tinc el meu cosí que per 30 euros em fa... Molt bé. Oh! És que Quina rectificació. És que sempre fem això de parlar castellà. Bueno, el meu cosí em fa un logo per 15 euros, saps? La típica aquesta. Llavors, entenc que en aquest món encara deu ser més així, perquè és algo efímer, no és un producte que tal, ningú té establert preu. Clar, i això sí que ho hem parlat amb algunes altres noies que es dediquen al mateix, de dir, intentem anar totes a la una. Clar, perquè per si no, tenir un- si saps que hi haurà altres que t'ho faran gratis, mai ens pagaran. A qual. nosaltres, t'hi van de les altres. Llavors, bueno, a poc a poc ho estem fent i anem guanyant dinerets, però Molt bueno, bé. Clar. Va. per anar fent. Anem a posar xifres. Sou autònomes? No. Va. No, bueno, com no guanyem suficient, no Clar. fa falta. Ja, podeu... No arribem Xifra. al mínim Al que s'ha mínim, que s'ha d'arribar per Vale, ser autònom. Hacienda. Que no miréis aquí. Que la veréis aquí, Hacienda. No, estem donades d'alta a Hisenda per fer Molt bé. factures i Bueno, això, bueno. però no som autònomes. Molt bé. De moment tot legal. Jo el que volia saber és això, no? Què demanen? Què es demana en aquest món? Parlem de xifres. Xifres. Et dic el que demanem nosaltres. Sí. No? Per un reel, 350.
crec, per exemple, I un reel... entenc que és la mitjana, que estem parlant, però ja heu parlat amb altres del sector, per ja tant... Ja et dic, això és poquíssim, O sigui, si algú que... Està bé això, i diu, que flipades? Pues mira del mundo, no? Sí, són baratíssimes. Sí, 350 euros un reel, potser 3 stories, 150 euros... Sí, No, algo així. perfecte. Hi ha marques que també he de dir que hi ha alguna marca que ens la paguen molt bé, però no és lo normal. Clar, estem parlant que si són 350 euros... Contactin per mail i li passareu un pressupost. No? Claro. També tenim en compte si aquell contingut després a nosaltres ens serveix per penjar-lo o si a vegades algunes marques ens han demanat contingut per les seves xarxes només. Llavors aquí ja puja també, acostumem a demanar més perquè estem creant un contingut que després a nosaltres no ens servirà. Llavors vull dir que també tenim en compte altres coses. Clar, estem parlant que si són a 350 euros, d'acord, per viure-hi n'haurien de fer 6 o 7 una persona. Al mes. Al mes, no? Clar, I estem parlant que publiquen 3... Depèn d'on visquin. Estem parlant aquí a Catalunya Central, que encara ens podem... Bueno, potser no ho sé, és igual, no vull entrar en aquest tema. Sobretot estarem parlant d'això, uns 6 reels mínim per poder tenir una vida una mica digna, no? 12. Perdoneu, doncs això, ja he tancat una miqueta aquest tema. M'interessa molt i em sorprèn bastant que aquest món encara vagi... No els vas demanar que t'obrin la compte del banc? No, és que el Mateu és molt reaci al Mateu. Posem en context, que si no això quedarà... Com el Broncano, no? Les dues preguntes del Broncano. Exacte, però pel sexe no preguntem, perquè tampoc cal aquí... No, a ell li agrada els diners, a mi no. Jo crec que les persones, quan volen saber alguna cosa d'un lloc, volen saber-ho tot. No? I està guai que la gent vulgui... Jo no obligaré ningú, però està bé que la gent ho sàpiga. No, i nosaltres quan això li pregunten a altra gent, a mi m'interessa, vull dir, jo ho entenc. Perfecte, nosaltres cobrem 0 euros per fer tot això que fem aquí, per tant, subscriviu-vos, doneu like. No, res, això, per això ho deia el Mateu. Genial. Anem als tips, perquè a casa nostra està molt ben decorada. He de dir que jo a casa meva estic molt orgullós. Vale. La meva parella m'ha ajudat en gran part, també ho he de dir. No ho has fet tu sol? Però jo sol vaig fer moltes coses. Jo et vaig veure muntant el sabater. El sabater, i bé. Ben muntat, les portes? Les portes és el que després dona problema. Vaig haver de mirar al YouTube el tutorial, però ho vaig acabar muntant superbé. Molt bé. El Mateu, tu què tal a casa teva? Bé, he vingut a casa teva bé. Fan de les plantes, i això dona molt. Sí, jo soc molt de... Sempre queda bé un toc de verd. Plantes, quadres i... Sempre queda bé. A comprar una planta. El dia vaig anar a comprar una planta. Aquí no. Una planta. Fulles verdes. Una verda. Gran. Que creixerà. Alta. Que no s'ha de regar gaire. Important, això. Serà alta. Sí, perquè se'n moren totes, però en aquest moment... I la llum? Té moltes necessitats de llum? No està gaire llum. No. Estic molt content. Saps quina planta és? Era un truc, ara has de dir quina planta és. És un ficus. Sí. Segur. Tots són ficus. No sé si... Sí que és difícil, Sí que és una pregunta difícil, però quins tips donaríeu vosaltres així com en plan, tips bàsics per decorar una casa, coses senzilles que així no la cagaràs? Jo crec que, per exemple, un tip que funciona molt és la regla dels 3. Uau, atenció. Vol dir que tu, quan fiquis una estanteria, un centre de taula, fiquis 3 coses. Perquè és una composició de 3, diuen que és el que queda millor. Molt bé. Llavors, que tingui diferents formes i diferents altures. És a dir, no fiquis 3 gerros seguits, així, tots iguals. Doncs jo què sé, fiques un més alt, una espelma més baixeta, i ja, saps? 3 coses és el que diuen que queda bé. M'acabes d'obrir els ulls. Que guai. És molt bon tip, Ara arribareu a casa i anireu ajuntant les coses de 3 en 3. I on n'hi hagin 4, una de bessura. Una fora. Clar. Sobre. Molt bé. Un altre? També escollir... també és molt personal. Vull dir, hi ha gent que, per exemple, li agrada tenir molts colors, una casa molt viva i, evidentment, tot és respectable i cadascú ha de tenir casa seva al seu gust. Però nosaltres sí que diríem que escolleixis 2 o 3 colors, 3, i llavors moure't en aquesta gamma cromàtica perquè després tot queda com amb una harmonia, no? Important a dos colors. En tota la casa o en una habitació?
Pregunto. Jo soc de tota la casa. Jo de tota la casa. Sí, eh? Jo diria de tota la casa. El lavabo i el menjador, la mateixa paleta. Sí. Vale. Tinc una vena de decoració, jo també. Tu també, eh? I hi ha uns tant percents, ara no et sé dir exactament, tal, però diuen tipus, un 60% que sigui el color principal, doncs m'ho invent, en el nostre cas, el blanc. Un, no sé, 30% doncs esculls el beix, no? I així i et pots moure dins d'aquesta gamma cromàtica, saps? Però clar, que no comenci, vinga, és el que diem, que hi ha gent que li encanten les cases així, però si vols, no sé, una casa que... és que no sé com dir-ho, però que no t'atabali, potser, no? Que tu entres i estiguis a gust i que no hi hagi milions de coses, que no estigui molt carregada, molt barroca, no? Claro. Pues aquesta regla als colors també és bona. I nosaltres també recomanem que si li vols ficar color, li vols donar vida, doncs fer-ho amb coses que siguin fàcils, rotllo, amb una manta, amb un coixí, amb els llençols, amb coses així que no potser, clar, pintes la paret perquè de cop t'obsessiona el taronja i al cap de mig any ja no vols aquell taronja, saps? És perquè és molt més fàcil canviar un coixí, no? Que no pas un sofà. O amb algunes, amb els quadres, làmines, coses així, un gerro de cop que sigui d'un color que t'agradi, però que sigui fàcil. Clar, si compres una cadira taronja, doncs potser després és més complicat, no? Canviar cadires. Sí. Jo m'he obsessionat últimament amb els papers de paret, aquests estampats. O sigui, queden xulos, eh? És com... Això ha tornat, oi? Pot ser que és una cosa que hi havia, que es va deixar i ara ha tornat. Això passa com al Gotelé. Esperem que el Gotelé es quedi allà. Nosaltres d'aquí mig any ficant Gotelé. Ficant Gotelé ja ho veureu, eh? Haurem de rescatar aquest vídeo on diem mai ficaré Gotelé. I totes dues fent totes les parets de Gotelé de casa. Bueno. Molt bé, Mateu, doncs tip per les parets de paper? Alguna paret de paper especial catalana, de flors, de sanefes? Sí, sanefes, flors, així com verdes, com de l'habitació de Harry Potter del Sirius Black, saps? Jo crec que queden molt xulos, els papers, una paret i la resta, doncs, blanqueta, un to, saps? Molt bé, doncs tenim ja els tips de decoració, Déu-n'hi-do, la regla dels 3 s'emporta boníssima, o sigui... Hi ha alguna més que me la tatuaré. O deixeu de fer això. això. Busqueu això, el tant per cent dels colors, que això és molt interessant. Ara no tinc wifi, però hi ha algú que no suporteu, del rotllo veia una casa i no suporto quan veig... O no voleu tirar hate? Si el vega hate sempre va bé. Sí. Jo mobles tipus negres o alguna cosa. Mobles negres no, negres. Jo, però clar, és que això va a gustos. Això va a molts gustos. Vull dir, al final, jo veig cases que potser jo no seria a casa meva, però que les trobo molt maques i puc veure una cuina negra i dir, ostres, que xula. Us han ofert us han proposat decorar alguna casa ja? Sí. Això també us podria guanyar bé la vida. I per Instagram ens escriuen així, ¿qué hacéis asesorías online? No sé què, no sé quantos. I per què no ho feu? És que això és un gran tema de controversia. Uau, hem obert aquí un... Temazo. No volem fer intrusisme laboral. Cap de les dues ha estudiat ni interiorisme ni cap cosa que es relacioni mínimament. Vull dir, ella és psicòloga i educadora social. Llavors ens fa com molt respecte posar-nos com en un terreny que sentim que no és el nostre, ni que després hi ha molta gent que ens digui, bueno, però és que potser la gent vol la vostra opinió perquè, vull dir, el vostre aparador és el vostre Instagram. M'agrada aquest estil, escolta, tu com ho faries, no? Però ens fa una mica de por, llavors per això no ens hem atrevit a fer-ho. Sí que si ens escriuen, què faríeu aquí? Doncs els hi donem la nostra opinió perquè intentem contestar a tothom. Que guai. Sí, però clar, fer un projecte i coses així com ja més heavy. I no us proposeu com a futur, doncs potser estudiar alguna cosa així? La Laura. Estudiar no, però sí que com a futur ens agradaria que això pogués ser la nostra feina. Clar, ara igualment tampoc tindríem hores suficients per anar a fer assessories, per exemple, no? Encara que volguéssim, si som realistes i no volem deixar la compte d'Instagram, no podríem anar a fer això. Llavors, al futur, si poguéssim viure d'això i crear el nostre petit X cosa que no sabem, ens encantaria. Que guai. Sí, jo crec que no... Bueno, evidentment sentiu el que haureu de sentir, però l'intrusisme laboral... Qui som vosaltres, per no fer-la sentir el que han de sentir? Exacte. Però em refereixo a això, que mira quants influencers són ara cuiners i quants són dissenyadors gràfics, publicistes... No, que al final si fas una cosa bé i la gent creu en el teu criteri, com... Sí, la gran majoria de gent ens diu això, però sí, és allò que aquesta sensació nostra de dir
Bueno, sí. Jo crec que hi ha una línia molt fina entre l'intrusisme laboral, no, que tu comentes, i el faig alguna que se'm dona bé i ho venc. Clar. No? Perquè al final és una línia molt fina que tu pots tenir com aquesta moralitat, però és veritat que si tu al final se't dona bé alguna cosa, no? Clar. Per què no vendre-ho? I si no diem que som No sé si hauria de interioristes, parlar d'això, sí? no? Si no diem que no som interioristes, tampoc seria intrusisme. Vull dir, Clar. si nosaltres anem de cara i diem no, és que no Clar, clar. som Exacte, depuradores ni tal, que tampoc estaria No, estem donant la nostra opinió i Això ho punt. parlàvem, que el títol no fa la professió, no? Total. Exacte, sí, es va parlar del revés, en plan, Però això, com que tenim com molt posat que estudies una cosa i t'has de dedicar a allò, i si no tens estudis d'allò, com que... Ojo, no te'n Ojo. metes. A veure, si ets advocat potser sí que pot ser un problema, o operador de cervells també, però per la resta... Sí, que vull dir que la gent que ens Jo pregunta... espero que qui m'hagi d'operar que sigui algú que tingui el títol, Estaria bé, però oi, no això? sigui intrusiu. Exacte. Però, sí. Elector de Poor Things. Tu Vull dir, al final la gent que a vegades ens ha preguntat o ens ha demanat de fer assessories, nosaltres sempre hem anat de cara i sempre hem dit que no ens dediquem a això ni que tenim estudis, vull dir que ho fan perquè els agrada, no?, el nostre compte. Bé, ens he donat uns quants tips per decorar la casa. Ara vull que ens dongueu 3 tips superràpids per tenir èxit a les xarxes. Què veieu que us demanen les plataformes? Jo crec que el que hem comentat abans, ser constants, vull dir, tenir constància. Instagram, si publiques una cosa avui i una altra en 3 mesos... O sigui, quan més constant, més sobretot al visualitzacions, principi. Després ja pots tenir més aquest luxe de doncs avui no publico, o 3 dies sense publicar i no passa res. Però al principi jo crec que és clau tenir constància. El contingut de valor, que també ho hem comentat, o sigui, que tu... Primer, jo crec que el contingut que fas és que tu el miraries, que tu... no? I després que sentis que estàs ensenyant algú útil al nivell que sigui, però no? Que estàs transmetent una informació que pot servir. Super. Quan dieu publicar a Instagram és en plan post, stories, reels, tot. Tot, Vale. tot. Stories també, Stories també. Nosaltres hauríem de fer més stories dels que fem, però és el que hem dit, vull dir, treballant i tot, és que no ens dona la vida. Stories que dius, ja, les últimes les passo, estic cansat, això funciona per a Instagram. Però potser per la persona que et busca no tant. Perquè a mi les persones que pengen com 20 stories al dia, els últims estic cansadíssim. Per exemple, la clau en el tema dels stories no és penjar aquests 20 de cop. Tu penges un, ho invento, a les 9 del matí. Llavors, a la gent que ha obert el mòbil al matí, li surt. Penges un a les 12. A la gent que ha obert el mòbil al migdia, li torna a sortir. Si mira com el teu contingut, allò que surt al principi. Llavors, és anar-los... Com està molt present allà. Tu fixa't, sempre sortirà els mateixos primers sempre, i després potser quan ja te'ls has passat tots et surt un que de cop veus que té 20 perquè clar, els altres no t'han sortit, llavors aquests no t'interessen. Llavors nosaltres això és un tip que donem que consejos vendo que pa mi no tengo. Molt bé. Total. Doncs perfecte. Doncs escolteu, fins aquí l'entrevista de la Marta i la Laura. Moltes gràcies. Ja ho hem fet, tio, ja ens hem passat aquí 50 minuts llargs. Ha estat superinteressant. Ara anem a jugar, al però... mar, ara ens anem a banyar. Per cert, vull saludar algú que són superfans de La Bona Vida i... En sèrio? Sí, perquè també tenen un compte de decoració. Voldria saludar des d'aquí a la Jamila, Hombre, que té el claro. compte Querida Casa, que també el podeu seguir. La Jamila i el Marc és al càmera, i els volia saludar des d'aquí perquè... Però tu els coneixes? Jo els conec, sí. Vale. Sí. El Marc Vosaltres també? Sí, de fet, la Jamila i jo vam estudiar juntes psicologia. I també té un compte així de decoració, que es diu Querida Casa, i els volia saludar. Va. Ens anem al joc? Vinga, va, anem a jugar. Sí? Som-hi? Tu no Andiamo. l'has vist avui, No l'he vist, puc Et faré triar participar, també, si que ho voleu. sàpigues. Sí. Avui el joc, jo aquest joc l'he no. fet pensant, va, què fer aquest joc? Perquè no podia fer preguntes, perquè preguntes és una mica raro. Vale? Llavors he pensat que normalment per les parelles, com he dit a l'entradeta, és anar a una tenda de mobles. Fa bastant pal. A mi em fa bastant un show. És un show. O una prova de foc, no? Prova de foc també ho és, però igual a vegades em fa molta il·lusió, però a vegades em fa pal. Vale. No? I llavors he buscat aquest joc que es diu Què és pitjor? Vale? Perquè és en plan, què voldries anar al GISC a passar una tarda sencera o jo què sé, anar a veure una obra de teatre dolentíssima durant tota la tarda, no? Doncs no sé què és pitjor, no? Doncs avui
tinc 5 coses i vosaltres haureu de triar quina és pitjor. A veure si coincidiu. Vale. Vinga. Vale? Ho dieu a la vegada. Pot ser que coincidim amb moltes, Tenim Sí? molta telepatia, aviam. Mira, la primera, un reel, vale? Un reel que el pengeu i té moltes views i pocs me gusta, o poques views i molts m'agrada. Vale? Ho diem alhora? Ho dieu alhora, Ja ho tinc. no us podeu mirar, no us podeu mirar, Vale. no us pots mirar, no val això. Que ara vull coincidir. O sigui, la A és moltes views, moltes visualitzacions i pocs m'agrada, i l'altra, la B, és poques visualitzacions però molts m'agrada. Vale? Allà fondo de m'agrades, a muerte. Vale? 3, 2, 1, ja. Moltes visualitzacions. Molt bé, no? Molt Per què? bé. Perquè Perquè arribes és a el més que et gent. fa créixer, jo crec, i arribes a més gent. Vale. Sí. Però potser no Ara agrada té gaire, més import... és per l'algoritme, i va haver un moment en què els likes eren el més important. Ara no ho és. Però potser és perquè tu et caus per allà darrere i fa gràcia i llocs no ho veieu, Però és igual, no? Si Claro, tant és, no passa res. Mentre L'important mirin- són quanta gent et pegui. Vale, guai. Molt bé. Però llavors no és tant de valor, el que dèiem abans. Potser no té tant valor, perquè els likes segurament és una cosa Sí, que et dona... però i també tu, per exemple, tu fiques like Jo a tot fico el que molt veus pocs que likes. t'agrada? Jo no fico Jo gaires sí. likes. Jo a Normalment fico vegades like a lo veig contingut que que t'agrada i no m'agrada, poses però like. bueno, ara allò que... Clar. Sí. Scroll. Jo miro Sí, tal i no qual. fico like a vegades, però m'agrada allò que veig. Jo és que jo volia comentar això. És que l'altre dia em va sortir en plan una persona que parlava d'això dels likes i deia que hauria d'existir el doble like. Perquè, o sigui, sobretot a TikTok, tu si fas like és com una forma de guardar-te el vídeo. Sí. Sí, exacte, el pots guardar, però com jo no guardo mai, jo només faig like si és algo que... Llavors, si fas tot, saps? Si es pogués separar, saps? Sí, a vegades dic, m'agrada però no me'l vull guardar. Però realment a Instagram ja veus si d'aquell vídeo que dura 30 segons has mirat els 30, has mirat 5, has mirat 10, vull dir, ja que hagin vist els 30 segons és un Ja saps indicador de que allò ha agradat. Ha funcionat. Guai, va, segona. Second round. Vas a un restaurant i tens moltes ganes d'un postre, vale? Però moltíssimes. Perquè, buah, és que he vist aquesta a la carta, tot, i quan hi hagi el postre vull aquest. Vale? Què prefereixes? La A, doncs que no el tenen, quan arriba el moment diuen no tenim aquest postre que tu volies, o la B, que sí que el tenen i el demanes, però quan te l'han portat tothom menja del teu postre, saps? En plan, que tu te l'estàs menjant però el del costat també el vol tastar i sou molts a la taula i per tant, de dir, uau, arribo a saber, em demano un altre i me'l menjo tot jo, saps? Vale, jo ja ho tinc. Que també. Sí. Ho Els tens? postres, sí. Va, 3, 2, 1, ja. Bé. O sigui, encara que sigui un tastet el Sí, proveu, perquè jo Demano soc, un altre, jo si soc no. aquesta classe de persones, ho reconec, que proves el dels altres. que provo tots els postres. Però llavors diu abans, porfa, saps? No ho diguis quan ja l'han portat. Sí, la Jo meva sóc parella egoista. s'enfada. Jo no, jo sóc egoista. Sí, I jo demano el meu. Però aquí I te'l si me'n menjaran sobra tots, ja te'n donaré. No, però aquí te'l menjaran Bueno, sense aquí- preguntar, Aquí pues, jo faré la C, que és que tots mengin de la B i després me'n demano una altra per mi. Ben fet, ben fet. Bona. Va, següent ronda. Fer l'aniversari el dia 1 de gener o el 29 de febrer. És a dir, o fer l'aniversari cada any a l'1 de gener, que és una merda, diguem-ne, perquè no és el teu cumple quasi. És Tothom el de que ressaca. saps? I està tothom de ressaca i no celebraràs. O el 29 de febrer, que és celebrar-lo cada 4 anys. Vale, jo ho tinc. 3, 2, 1, ja. Bé. Oh. Oh, mira. Aquí no estem d'acord, Per què? No estem d'acord. Perquè jo penso que després ho acabaràs fent el 28 o ho fas un altre dia, però almenys tens un dia doncs, que també al febrer tampoc hi ha gaire cosa, només hi ha carnaval, la gent té ganes de celebrar, de fer coses, i al gener tu, entre una cosa i l'altra, jo la gent que Hi fa ha bona aniversari aquestes reflexió. dates, ànims. Bona reflexió, però tio, penso, almenys sé que cada any tinc el meu aniversari. Ja, Però ningú et fa cas, ha de ser- pensa-ho, Però ho fas al fin de... Però t'has de sentir super sol, el dia 29, en plan, no, és que jo no faig allà. Però tu pensa... Ja, clar. Ets és més que és jove, en això. veritat. Super nazi, En plan, almenys l'1, tu quantes vegades realment celebres l'aniversari el mateix dia? Anava a dir això, jo sóc Clar, del tu el faràs 30 de al- juny, jo de petit tothom marxava de vacances. Com la meva parella, també és 30 de juny. I tu l'1 d'agost, que també jo l'1 és d'agost durito, també tinc molts cumples que Per 4 fer-li una gats. festa sorpresa són 4 tres. gats. Sí, sí. Però bueno, Bueno, i almenys que és estiu. Normalitzem fer coses a l'1 de gener, també. Clar. Sí, Es viu. No, jo hagués dit l'1 de gener, perquè és que això de sentir-me que el 29 de gener no hi ha que no hi és, que hi ha mesos que no, hi ha anys Clar. que no hi és molt heavy. Vinga, va, el següent. Tens un dinar familiar, d'aquells que s'allarguen bastant, vale? Allò que sobre taula, i després d'aquest dinar familiar tens dues opcions. Una,
te'n vas a jugar un partit de pàdel, de competició, o sigui, a córrer, o sigui, tu t'has fotut el bon halo, val? I després de dinar te'n vas a un partit de pàdel, o que tens un altre dinar, un sopar familiar ara, i has de fotre un halo al mateix nivell i aguantar fins al final, quan el que realment voldries és anar a fer-te una migdiadeta bona. Jo ho tinc clar. Què tries? Jo també. 3, 2, 1, ja? Bé. O si foteu un altre dinar familiar, Prefereixo menjar. Sí, que fer esport. Uah, és que jo, al moment d'acabar el dinar familiar i dir, me'n vaig a casa ara a migdiada, allò que no fotré res fins demà al matí ja, és màgic. Això és el Això millor. seria la C. Clar, Perquè la César no hi ha és aquesta és la opció. nostra opció. Jo vull les dues de dir, buah, ara em foto una mandra, un altre cop, a començar l'altre cop tot el que acabo de fer. Ja. Sí, Però anar a Tu pàdel. què faries? Jo crec que m'aniria, bueno, m'aniria a la B, però perquè m'agrada el rotllo aquest, però seria dur, també. És que la A, La és molt dura. la és molt criminal, dura, eh? Sí, sí. Jo crec que el dinar, bueno, el treus Rebenta. allà al mig del pàdel. Sí, sí. Va, l'última. Vinga, va. Aquesta dona joc. Què prefereixes, que la teva parella et deixi per una persona d'un altre sexe o per una del mateix sexe? Hòstia. Ostres, això m'ho he de pensar més, Aquesta és molt dura. A, d'un altre sexe, B, per una del mateix sexe. No, el teu. O sigui, estem parlant que el sexe és el teu. Per tant, que la teva parella et deixi per un altre sexe és en el... Jo ja la tinc. No. A veure, Mateu. Que la teva parella S'ha perdut. Val, per una persona. En el teu cas seria per una altra noia, que la teva parella et deixi per una noia, val? Per ser d'una altra persona de l'altre sexe, o bé per un altre noi del teu sexe. Què prefereixes? Ho entens o no? Vale. Vale, quina era la i quina era la la A és la d'un altre sexe, la B la del mateix sexe. 3, 2, 1, ja. La B. No, jo vull... Ai, S'ha m'estic perdut liant, també. sí, m'he perdut. La A és d'un No. altre sexe. La A. Tu O sigui, tu prefereixes que sigui d'un altre sexe. Sí, clar. Vale. Per sí, què? Diferent perquè... al meu, no el seu? A veure, noies. Clar, a veure. I ara... Tornem-hi. No, És a dir, la que teva la parella- meva parella s'anés amb un El noi. problema és que la pregunta crec que assumeix que som heterosexuals totes, o no? Bueno, perquè ens... No, em sap greu, no assumeix això. Això no ho assumeix. A veure, el que seria bisexuals, no? Totes són bisexuals. No, és a dir, que... Uah, això està durant molt, A veure, que la teva parella deixi per un altre sexe que tu. O sigui, Clar. si Vale. és una relació bisexual o heterosexual, que passi a ser una relació homosexual, o bé que després tingui una altra relació heterosexual amb l'altra noia. Jo que em deixi per una persona del seu mateix sexe. O sigui, Per que passi què? a ser una relació Perquè... gay. Sí, Vale. perquè penso... no l'he cagat jo. És que és important això, Hi ha molta gent al cotxe que li està matant el cap ara, Jo però no estic l'he segur. cagat, o sigui, i penso, i voldria que ell sigués feliç, no? Per tant, doncs, no em faria tanta ràbia perquè pensaria, no ha sigut No és una algú cosa meu, meva, és sinó és algú cosa seu seva. que no ho ha dit abans. És l'única vegada que la frase per haver-m'ho no dit eres tu, també. soy yo, és la És vàlida. Sí, real. per mi sí. Molt Jo he bé. dit l'altra opció perquè he pensat, clar, si realment et deixa per algú del seu propi sexe, és que potser porta molts anys I has viscut enganyada. els últims anys. reprimint-se, saps? Sí. I penso, durant tot aquest temps no ha sigut feliç. Penso, si se'n va amb una altra noia, en el cas de que sigui heterosexual, penso, pues, ha Ja. sigut amb mi feliç el temps que ho ha sigut. No ha estat ocultant res ni infeliç. També és bona. Que profundes Però que bueno. són He aquestes sigut més noies. egoista de pensar, jo no l'he cagat. Jo he de dir que també he No he sigut... fet jo de primeres també he pensat com tu, Laura, però he de dir que després pensava que prefereixo per una del mateix sexe. És que ha sigut bona la seva reflexió. ha sigut molt bona, Clar, però... dius, realment jo li ha anava per agradat, aquí. també? Ha estat amb mi per Clar, tapadera? és aquí on jo anava, La meva reflexió era aquí, si ens canvia de sexes perquè potser no li ha agradat estar amb mi la meva relació. Llavors dius, papá, esto... me T'estàs quedo con pensant otro. de canviar la resposta? És que també penso que la meva és bona. També penso que la meva Molt és bé. bona, però Clar que apoyo sí. la teva. Mateu, tu què triaries? No, m'estava funcionant el cervell a tope. Jo, no vull respondre. Encara no Molt he bé. entès. Bé, doncs fins aquí el programa, d'acord? Moltes gràcies per venir, noies. A Ha sigut vosaltres molt- per convidar-nos. Molt interessant, ens heu explicat moltíssimes coses. Gràcies, Mateu, per venir. Gràcies per convidar-me. Gràcies a tots per escoltar-nos. Recordeu subscriure-us, seguir-nos, donar-nos like al vídeo i estar aquí cada dia amb nosaltres. Salut i bona vida. Let me